Què tal? Molt bon dia. Aquest dimarts és el Dia Mundial contra l'Eradicació de la Pobresa. Es calcula que tot el món hi ha 700 milions de persones, 700 milions que viuen en aquesta situació, i a Catalunya, a casa nostra, són una de cada cinc persones les que estan en risc de pobresa. És una xifra, òbviament, alarmant, i és una xifra que avui volem abordar no en un debat, perquè això no és un debat, però sí en una conversa amb diferents persones que des de diferents àmbits treballen, no?, en aquesta problemàtica. Sònia Fortes, comissionada de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Marc Simón, subdirector de la Fundació de la Caixa. Què tal? Benvingut. Molt bon dia. Ens acompanya també la Rosa Balaguer, ella és directora general del Casal dels Infants. Bon dia. I també tenim l'Àngels Cadena, directora de l'Escola Mercè Rodoreda, i que treballa, per tant, també a peu d'aula amb aquesta problemàtica. Bon dia. Molt bon dia. Jo per començar us volia preguntar a tots quatre, quina cara té la pobresa? Sònia, començo per tu. A veure, la pobresa malauradament té diverses cares, possiblement la de la feminització, per tant la pobresa pel que fa a les dones és una de les cares que presenta. Després, òbviament, la de la infància també, tenim percentatges que són molt greus. A més, no només pel que diu el nombre, sinó també perquè sabem que la pobresa a la infància és molt més difícil de revertir. I després tenim tota una adjectivació de la pobresa pel que fa a la pobresa habitacional o exclusió residencial, la pobresa energètica, que en definitiva són expressions del mateix fenomen, perquè la pobresa hi ha una, i el que podríem dir o analitzar és tot l'impacte que hi ha quan el marc de protecció social no té suficientment en compte el que és l'ocupació parcial pel que fa a les dones, l'exclusió residencial pel que fa a un habitatge digne i, per tant, un accés a subministraments. Vull dir que jo crec que també hem d'aprofundir en les cares de la pobresa per fer respostes segmentades, però també és important veure que el que tenim són unes polítiques de protecció social que són insuficients pel que fa a diverses realitats. Sí, com diu la Sònia, a més, quan aquestes coses que ella comentava es donen amb una mateixa persona, no? Una dona, amb nens, doncs encara veiem que tot això s'incrementa, la vulnerabilitat, no? I poder també, l'altra cosa és, hi ha situacions que et porten a començar amb una situació de pobresa o de vulnerabilitat, però en tenim moltes d'enquistades de fa molt temps, i aquestes sí que sembla que és molt difícil que se'n surtin, i que veiem que, a més, que això es concentra no només amb persones, amb famílies, on això es va reproduint, sinó també moltes vegades en moltes zones. Hi ha llocs que concretament en allà veiem que la pobresa està molt present, i molt més present que altres barris o altres bandes. Rosa. Sí, també és veritat que com deia la Sònia, no, la pobresa li posem un adjectiu, però per exemple, si en concret, no, que ens toca més a nosaltres als infants, quan parlem de pobresa infantil, en realitat hem de veure que estem parlant de la pobresa de les seves famílies. Els infants neixen en una llar, i aquesta llar, segons hi ha uns elements que ens diuen que fan que aquesta llar pugui tenir un risc de pobresa, no? En aquest sentit, doncs les llars que són amb famílies d'origen migrant tenen més risc de pobresa. Les llars que els pares tenen un nivell d'estudis baix o mínim també incrementa el risc de pobresa. Evidentment, en aquestes famílies normalment hi ha un risc en quant a habitacional, vull dir que tenen dificultats per mantenir l'habitatge, inclús doncs, viuen en situacions d'infrahabitatge. Però bueno, en definitiva, aquell nen ha nascut en una família i d'alguna manera viu la situació familiar i la pobresa d'aquests pares, sovint també, com deia la Sònia, no? Moltes també són monoparentals, no? On sovint la mare és la que es fa càrrec de les criatures. Per tant, pobresa infantil vol dir pobresa de la família, en definitiva. Àngels. Evidentment, plenament d'acord amb tot el que esteu dient. Per mi la pobresa té noms i cognoms, té cara, com a directora d'un centre i com a mestra. Té cara d'infants que moltes vegades estan molt desprotegits. La pobresa no és dels infants, i això no m'encansaré de dir-ho, sinó són entorns desafavorits i empobrits. Per tant, jo crec que hem de començar a canviar llenguatges. Els infants viuen aquesta pobresa igual que l'altra punta de la nostra societat, que seria la gent més gran, no?
La diferència rau en que els infants estan desvalguts moltes vegades, no perquè els seus entorns no vulguin, sinó perquè no poden, perquè jo crec que com a societat tenim el compromís de buscar i articular tots els mecanismes necessaris perquè se sentin amb els drets que tenen. Tenen deures, però també en tenen molts, i no oblidem els drets dels infants, quins són, i que on no s'hi arriba sovint, i bueno, tot i els molts recursos. Per tant, la pobresa té cara de persona i són persones que hem de donar resposta entre totes. Quan parlem, també per entendre, no? Perquè en parlem molt, un dels catalans està en risc de pobresa, tenim un problema de pobresa. De què parlem quan parlem de pobresa? És a dir, com es determina que algú és pobre? Normalment s'utilitza l'índex AROPE, que és l'índex que mesura la situació en risc de pobresa, que té diversos indicadors, que van més enllà de la situació només econòmica, sinó que mesura les possibilitats que tu tens de menjar carn o peix dos o tres cops a la setmana, les possibilitats que tens de fer front a una despesa sobrevinguda, les possibilitats que tens de fer unes vacances, vull dir, va més enllà, perquè jo crec que també hi ha una variable que és important, que és que la pobresa es mesura en relació a la societat en la que es dona. Clar. I aquí... I és important perquè també s'ha d'estudiar la pobresa en relació a la desigualtat i s'ha d'estudiar al final també en relació amb una societat perquè genera uns efectes també a la persona. Però és una qüestió d'ingressos, bàsicament, o s'han de tenir en compte altres elements? Hi ha una qüestió d'ingressos, però jo penso que, i em sembla que ja s'assenyalava, que s'han de tenir en compte d'altres elements, com per exemple els entorns més enriquits, clar, tot el que són unes polítiques de suport a les famílies, com deia la Rosa, però també jo crec que ja hem vist, no?, la mirada aquesta de territori, la territorialitat per barris, la mirada de la comunitat i la seva responsabilitat, i anar molt més enllà de la cobertura de les necessitats materials, perquè al final aquests infants òbviament necessiten una cobertura de necessitats materials, però necessiten poder-se enriquir, formar part de la comunitat, tenir un accés a un lleure de qualitat, tenir accés a una educació que obri unes oportunitats, i jo crec que aquesta ha de ser la mirada a la nostra societat. I el problema és que ens hem quedat amb que la pobresa és estructural, no? Llavors, si parlem de solucions, sí que és veritat que hi ha un tema que és la garantia de rendes, és a dir, sí que hi ha un tema de cash, no? Les famílies necessiten uns diners per viure, per fer front a totes les despeses, segons on vius, segons quin barris, no? on vius, doncs, segurament necessites més o menys, no?, diners, però en definitiva sabem que és necessari. Llavors s'han posat en marxa algunes propostes, no?, com, bueno, ja fa anys, el tema de la renda garantida de ciutadania o l'ingrés mínim vital, que és més de fa menys temps i que és estatal, i aquestes prestacions en realitat estem veient que no afecten d'igual manera als infants, o sigui, malgrat un infant amb una família rebi aquesta prestació, no aconsegueixen sortir del risc de pobresa d'una manera evident, no? Per tant, aquí hi ha alguna cosa que ens hem de plantejar. Sembla que sabem que hi ha una part que es garantiria amb transferència monetària, no?, a prestacions, però aquestes prestacions no arriben ni a tothom que ho necessita ni són de l'import necessari perquè realment la gent pugui fer front a la realitat, no?, al dia a dia, aquest dia a dia que a més hi ha un augment, no?, de preus que tots estem vivint, no?, tots som conscients d'aquest augment de preu a nivell de qüestions bàsiques, no?, per tant, aquest món que ens ha tocat ja va plou sobre mullat amb una pobresa estructural, amb algunes propostes que no se'n surten perquè no tenen l'abast que haurien de tenir, i a sobre amb un món que està incrementant els preus dels aliments, de l'energia, vull dir, béns que són bàsics i que han de ser comuns per tothom i no s'arriba, no? Estem parlant de famílies, d'entorns que fa 8, des del 2008-2010 no podien dir o no es consideraven prou empobrides, sinó que es podien anar fent, i que el canvi ha estat molt gran en molts pocs anys. Per tant, el concepte de pobresa jo crec que ha canviat. Una cosa és la pobresa matemàtica i econòmica, però hi ha una pobresa social, que és molt important i no se'n parla, hi ha una pobresa intel·lectual molt important i que no se'n parla, i que tot això és el que recau en unes estructures socials que hem de canviar com a societat. Les mirades. És cert que, doncs, tant l'OMS com que tothom no valora, hi han d'haver-hi uns indicadors, no?, si mengem carn, si mengem peix,
però és que no només. Si, mireu, hi ha uns centres a la ciutat que estem fent un treball amb l'Institut d'Infància i Adolescència per veure com viuen els nens el dia a dia, no? La canalla, des de petits fins a gent d'institut. I el que volen, si mireu l'informe últim que hi ha hagut d'infància, el que demanen és un habitatge digne, no demanen menjar peix, demanen un habitatge digne, demanen poder sortir a jugar al carrer amb tranquil·litat, demanen poder estar més hores amb les seves famílies i després, doncs també, perquè els aliments que una part de la societat doncs, es valora o que els indicadors els valoren moltíssim, al final no és allò, o sigui, l'aliment t'alimenta la panxa, per dir-ho popularment, però la mainada el que demana és un altre tipus d'alimentació i és aquesta la resposta que jo crec que hem de donar. Jo sí que afegiria, no? Al final, davant la pobresa, el que ens hem de plantejar són polítiques redistributives i predistributives. Uh-huh. Això què vol dir, al final? Hem de parlar de veure com fem que aquesta qüestió més material, no? De redistribució de la riquesa o d'accés amb unes rendes estigui prou garantida, i aquí l'administració també hem de fer molts esforços per ser molt més flexibles, per veure com fem compatibles aquests ajuts que sovint estan molt fragmentats, jo crec que és un dels temes. L'altre tema predistributiu és què vol dir l'accés a l'educació, perquè ara per ara encara l'indicador és el nivell formatiu, especialment de la mare. Llavors, això vol dir que tota la funció que hem de fer de promoció social i educativa d'aquest infant té un recorregut endavant de millora, o sigui, l'hem de poder millorar, i hem de posar la mirada en habitatge, lògicament, accés, manteniment d'habitatge, habitatge digne, hem de posar la mirada en ocupació i en treballadors i treballadores pobres, i hem de posar la mirada també, a banda de les rendes que jo esmentava abans, en tot el que són processos d'acollida cap a les persones migrades. No? Jo crec que aquí, sense, a més, uniformitzar aquests processos migratoris, perquè són molt diferents, els processos migratoris, perquè aquestes persones també ho són. Llavors, crec que dintre d'aquest marc de protecció social i després cada administració, amb les responsabilitats que li pertoquen, jo crec que l'àmbit local, des de la proximitat i de la mà del teixit empresarial, de la xarxa escolar, acadèmica, de salut, de les entitats, vull dir que aquí podem capilaritzar la resposta. Però que la mirada ha de ser des d'una governança multinivell que plantegi diverses actuacions, això per mi és obvi. Sí, no, totalment d'acord amb el que diu la Sònia. I evidentment la pobresa no és només una pobresa econòmica, però darrere de la pobresa econòmica doncs ve la resta, no? L'habitatge, la capacitat, per exemple, de fer activitats fora de l'horari escolar, que són elements també que, o quan tens més dificultats per seguir l'escola, doncs tenir un acompanyament. Per tant, tota la feina que s'està fent també en educació, tant a nivell, no?, d'accés a l'escola, tant de, jo diria, no?, prioritari, aquest 0-3, no?, que realment que aconseguim que sigui universal, perquè està comprovat, no?, que en aquesta etapa de la vida de l'infant és clau, no?, pel seu desenvolupament poder estar en un entorn ric, educatiu i que realment estimuli després per la seva continuïtat a l'escola. I tot l'itinerari dels nens l'hem de seguir i l'hem d'acompanyar des de l'escola i des del fora escola. I jo penso que també tota la política que hi ha i l'esforç també de la societat civil, no? I per exemple el programa de proinfància de la Caixa, no? De donar recolzament als infants fora de l'horari lectiu, fer un acompanyament específic de les seves necessitats per aconseguir que realment puguin garantir, no?, un èxit a l'escola, una millora, no?, de les seves competències per tenir èxit a l'escola. Jo penso que tot això també és bàsic, és imprescindible, no?, de mantenir-ho. Bueno, jo crec que sí, jo crec que en el fons tots ens estem acabant referint a com ataquem la pobresa en el si de les famílies amb nens, amb nens i amb nenes. Per què? Pues perquè al final és el que reprodueix més la pobresa de cara al futur. Jo crec que és molt important i que és on estem acabant tots referint-nos, no? Jo recordo també quan començàvem, a nivell europeu també està reconegut que es transmet més el nivell educatiu de pares a fills si aquest és baix, inclús que el nivell econòmic. Sí. Només si és baix, si és alt no es reprodueix tant. I això ho veiem també amb els estudis que s'han pogut fer a Espanya també. Si aquest nivell educatiu és baix, això es transmet i la predicció de pobresa és molt més alta.
segons el nivell educatiu dels pares, els nivells de pobresa també són radicals. Jo diria que si els pares no han passat de primària, em sembla que estem en quasi un 59% de possibilitats de que sigui pobre un nen o una nena. I això com es trenca? Perquè, clar, això és la condemna. Bueno, és la condemna aquí de... lliga amb el que comentava la Rosa. O sigui, què fem per intentar acompanyar amb tot això? Pues amb un programa com Caixa per la Infància, que al final el que és moltes famílies, centres escolars, entitats socials, l'administració, que tenim un acord també, centres de salut, perquè s'està buscant una visió també comunitària, i que al final acabi acompanyant amb tot allò que famílies molt més normalitzades tenen molt més fàcils de que passi. Que passin coses després de l'escola, que hi hagi els reforços escolars que toca, que algú també es preocupi per com avances a l'escola i veure si això està bé i si necessites que algun reforç, el reforç psicològic, l'autoestima, no? Quan veiem programes com els que toquem, és així. Ara que comentava la Rosa, allò del 0-3, ara hem començat amb un pilot també per ampliar més actuació en aquesta franja 0-3, i el que ens diuen moltes famílies és nens molt petitons que han començat a gatejar amb aquests espais, perquè al final acaben sent famílies senceres, moltes vegades de 4 o 5 persones, compartint una habitació, que no tenen lloc, no? I poses un espai que és digne i passen coses que són trivials que passin, però que de normal no els hi passen, no? Jo crec que aquí això és el reflex de tot el que hi ha, però aprofundir en treballar pues, perquè això pugui canviar i fer-ho de manera persistent, que també és el que busquem, que això sigui una cosa que es vagi repetint i que es produeixi durant molt temps, pensem que és el que té sentit i el que dona els resultats al final. I aquí hi ha expertesa, perquè jo crec que hem de posar en valor que hi ha expertesa, vull dir que dintre de les diverses actuacions, no? Des del que és una caixa per infància, actuacions de les entitats, el propi Ajuntament de Barcelona, no? Amb el Pla Infància 2021-2030, que va ser un pla participatiu, amb la veu dels infants, amb múltiples dimensions, no? No només, òbviament, la dimensió educativa o la de promoció, o sigui, tot el que són les seves dimensions de participació cívica, sentiment de pertinença a la comunitat, tot això, tenim experiències d'avaluació. Al final, què passa quan un infant té un accés a un lleure, el que diem un lleure enriquit, no? O a unes activitats extraescolars? Doncs que també canvia la seva percepció, no només dels aprenentatges que fa, sinó el seu sentiment de comunitat, l'expectativa que pot tenir de futur. Hi ha una experiència molt llarga d'aprenentatges que ens permet també dir, bueno, doncs aquestes experiències funcionen, i sobretot penso que funciona quan els diversos agents d'un territori vertebren o articulen respostes coordinades. Crec que això és molt important. Respostes coordinades i mirar les bones pràctiques que ja tenim, que funcionen, que sabem que donen resultats. Avançar i bueno, reafirmar la importància de la petita infància, el 0-3. Un indicador que en els centres educatius estem tenint molt clar és aquest, o sigui, la canalla que han pogut tenir un 0-3 o en les pròpies llars familiars, perquè les estructures familiars també han canviat al llarg dels anys, perquè no calia que tothom anés, no? Doncs al 0-3, però potser perquè hi havia altres referents en els propis domicilis o en entorns propers o en els pobles, no? Això ha canviat a la ciutat, sobretot. Es nota molt la diferència dels infants que venen, que provenen d'un 0-3, als infants que no, perquè doncs gatejar seria una cosa, però bàsicament sobretot és a la deglució. Hi ha massa canalla que amb 4 anys encara estan amb el xumet o estan fent papilletes, no? Que sembla banal, no ho és, perquè estem parlant de llenguatge, estem parlant de motricitat, estem parlant de les coses bàsiques que necessiten de per vida, no? Jo no m'encansaré mai de dir també, a part d'això, és que hem de treballar amb les comunitats properes, comunitats educatives, comunitats d'aprenentatge, als barris, als entorns propers on viuen les famílies amb situacions empobrides. Perquè si no, des de la mirada del centre educatiu, el centre pot tenir la temptació d'acabar sent un lloc molt de referència, però quedar molt enquistat, però quan aquesta mainada surten a fora, doncs com a ciutat doncs, no hi ha parcs prou ben cuidats o no hi ha un entorn
depèn, si ens anem per la ciutat trobarem llocs molt macos, molt acollidors, que potser tens una casa petita però et facilita poder sortir a fora, i altres que ni tens un habitatge digne perquè realment viuen en un espai molt petit, molta gent, i que això afecta una cosa que no m'ha abordat, que és la salut mental, que és molt, molt preocupant, molt preocupant, perquè joves i adolescents no tenen el seu espai on viure. Dit això, cal treballar, com fem, no?, tota la zona educativa, perquè tinguin una resposta, perquè tinguin una resposta, i que els veïns ho entenguin. Trencar amb el que coneixen, trencar fins i tot, i parlaves d'expectatives, no?, de les expectatives que pot tenir l'entorn cap a ells i que ells poden tenir de si mateixos. Mm-hmm. I això penso en els nanos i, no?, i els nens i les nenes, però penso també en els adults. Com afecta això? Molt. Les expectatives que nosaltres tenim d'ells i que ells poden tenir de si mateixos, del que han de ser a la vida. Bueno, això també està estudiant, no?, que hi ha el tema de les expectatives, que els nens creixen amb unes expectatives, el primer és la seva família, però també és molt important, i aquí crec que val la pena també assenyalar que l'expectativa que genera entorn a aquest nen des dels propis professionals que tenen aquests nens i aquestes famílies, que els professionals que estan allà no llancem la tovallola, no? Mm-hmm. Perquè també aquesta expectativa tu la projectes amb aquests nens. Jo crec que això és important. Àngels, i després si vols vaig amb la Marc. Sí, si volia comentar els professionals, sí, és bàsic, i ha d'haver-hi una mica en la línia que dèieu, una xarxa multiprofessional vinculada als entorns socioeducatius. Bàsic, important. I en aquells llocs on s'està fent amb un esforç molt important per tot, la resposta està començant a ser molt positiva. Repeteixo, com deia al començament, hi ha situacions empobrides de gent de nivell sociocultural mig alt. I això és una cosa que jo crec que hem de començar a parlar-ne, que fins ara no en parlàvem. I tenim situacions aquestes amb una migració dins de la pròpia ciutat o dels propis pobles buscant altre xupluc. Serveis socials estables, fixes al territori, i si em feu dir, jo crec que una gran política social educativa seria en cada un dels centres, perquè la ciutat és molt gran i la demanda és molt gran, i aquí sí que la rapidesa d'actuació dels serveis socials és molt important, i amb una vinculació molt amb els centres i amb salut comunitària. Hi ha una qüestió, vàries, però hi ha una qüestió que és rellevant. L'establiment de xarxes a territori té un efecte immediat. I quan al final tu en un territori com Horta, per exemple, hi ha un interxarxes que posa en relació els serveis de salut mental amb els serveis socials, amb les escoles, amb les entitats, amb el Caixa per Infància, això té un efecte immediat. Per tant, jo crec que aquí és una via a aprofundir. I també els projectes de mentoria, com per exemple un Prometeus, que és un projecte de Pla de Barris, que el que cerca justament és l'acompanyament cap als estudis superiors, també té un efecte, perquè al final l'expectativa que tu tens, i fins i tot la hiperresponsabilització que pots tenir davant del teu entorn, pot fer que tu facis una dimissió d'altres coses que altres nens i nenes no en fan, com és anar a transitar cap a uns estudis superiors. Llavors hem d'aconseguir trencar això perquè aquest infant, aquest nen o nena, es permeti somiar, pugui tenir accés a somnis com la resta, i nosaltres hem de posar les eines. I aquí sabem que tot això funciona perquè les mentories i l'acompanyament funciona. Llavors jo crec que aquesta és la reflexió també sobre l'expectativa, responsabilitat nostra. Funciona. Jo crec que moltes vegades el que estem és dient que la persona sigui la clau per sortir de la situació en la que està. I això sigui amb nens, o sigui amb grans, o sigui amb el que sigui. Però moltes vegades estan en un entorn que semblen predestinats a que no passi. No, la mentoria és una de les solucions, l'orientació no és fàcil, i qualsevol de nosaltres, si tenim fills, no és fàcil com orientes, no? Cap on van? Pues encara és molt més difícil quan estic en un entorn com aquest. Però quan penso en gent que ja és una mica més gran, que no té feina, que busca el que sigui, també arriba i acaba, sembla que predestinat a que si hi ha un curs de fer de cambrer, tothom ha de ser cambrer. I jo crec que aquí això és molt més ric, aquesta orientació cap a que de veritat siguin protagonistes, però siguin protagonistes amb el que tenen valor,
Això és un dels reptes que tenim i que segur que estarà els propers anys com una de les coses que entre tots hem de fer. Com a xifra, que el 40% de la desigualtat total s'explica per la desigualtat heredada. Però és un 40% de la desigualtat d'oportunitats. És, bueno, això, jo neixo en una família que ja ve de desigualtat i amb els avis, els pares, hi ha un tant per cent que jo puc quedar-me aquí, no? Però no és tot. Llavors, en la resta, és on la societat veiem què posa en joc i com ens posem, ens mobilitzem i ens posem en joc. Llavors, jo també crec que aquí s'ha parlat molt de polítiques, que jo sempre dic Barcelona, Barcelona és un luxe, o sigui... Barcelona té molts recursos, té una mirada, fa molts anys que hi treballa, jo crec que fins i tot té una prestació, no? Pels infants 0-16. I clar, nosaltres treballem a àrea metropolitana, altres municipis que no tenen tampoc els recursos, no? I la capacitat de mobilitzar que té Barcelona, i també treballem al municipi de Salt, no? Veiem clarament que hi ha una segregació territorial, que veiem que hi ha una desigualtat d'oportunitats en funció del context on estàs vivint. Jo crec que això ja ha sortit, però sí, com podem millorar això? Pues amb una xarxa, no? Treballant en xarxa en aquests territoris, però no sempre hi ha els recursos, no? No tothom té els mateixos recursos a nivell de Catalunya. Jo penso que també és important tenir-ho en compte. Però és evident que Barcelona té molta més capacitat i que als entorns més desfavorits també s'ha construït una xarxa molt, molt més potent de poder mantenir i sostenir aquestes persones. Àngels, deies, no és això. Sí, no és això, no és el naixement, eh? Jo no hi estic d'acord, perquè dit d'aquesta manera és determinista total, o sigui, no és on neixes, sinó on es desenvolupa. Fixa't que estem parlant de, torno a dir, d'entorns, de famílies, on es desenvolupa el creixement d'aquests infants. Estem parlant tota l'estona de pobresa infantil, d'entorns empobrits que afecten a la mainada. I poden néixer a on sigui, on l'entorn pugui ser molt ric perquè sigui ric social, potser no serà econòmic, però hi ha una riquesa social i humana que és la que fa crear expectatives de millora i de futur d'aquells valors més bàsics en els infants, perquè segurament ja venen de generacions també. Val? Ho dic perquè ja sé que és un discurs, diguem-ne, que costa una mica com de dir, o que la gent entengui. Jo no crec que depèn només del lloc d'origen, o sigui, d'on neixes, no només. I que és bàsic. Hi ha una qüestió, hi ha dos mals endèmics que apareixen sempre, que és, un, falten ajudes, que això és el que repeteix sempre, però hi ha una altra cosa que va sovint acompanyada d'això, que és una odissea aconseguir l'ajuda. És a dir, les dificultats que tenen per aconseguir-les, els que l'aconsegueixen. Com pot ser que 2023 encara estiguem parlant d'això? Aquest és un gran drama. Són ajuts fragmentaris, s'haurien de poder compactar, jo crec que fins i tot, i vull dir que aquí s'ha de ser autocrític, eh? Vull dir que l'administració tenim molts deures a fer, i fins i tot èticament diria, sí, i a mi és una frase que m'encanta, no és meva, però és veritat que quan tu has de pagar-li alguna cosa a l'administració sap tot de tu, i quan l'administració t'ha de pagar alguna cosa a tu no sap res i li has de presentar 30 vegades. No? Jo crec que aquí hi ha una cultura de la pròpia administració que no és la que seria de servei a la ciutadania. Hem de fer molta autocrítica. Centres educatius, el canvi a ciutat ha estat espectacular en els últims 10 anys, i jo que porto ja uns quants anys en el món educatiu. Per què? Ha estat espectacular per la gestió dels recursos. O sigui, fins fa X anys, per exemple, els ajuts de menjador, no? Les dites beques de menjador. Doncs els tràmits, inclús pels propis centres, eren feixucs, eren hores i hores de feina, eren molta administració, molta burocràcia, i després tota la justificació de les famílies també, no? I la justificació continua sent la que és, perquè aquí hi ha un marc legal superior, però en canvi l'accés pel que són els centres, i quasi bé garantit que no, i a més és cert, o sigui, no hi ha cap nen a la ciutat de Barcelona que estigui escolaritzat que es quedi sense menjar, i això jo crec que és un luxe. Això, i aquí és ben bé, jo també vaig una mica més enllà de Barcelona fent coses pel món a vegades, i me n'adonc, no? I els dic, ostres, no?
Clar, però és un luxe. És un luxe, però és un luxe que hauria de ser per tothom. Clar, és un luxe dels nens mengin. No, no, és que és així, Carla, és així. O sigui, quan estem parlant de pobresa, per això dèiem, estem parlant de coses molt vitals en aquest moment. És un luxe que puguin fer 3 àpats al dia. Molts, molts més dels que ens pensem. Això s'està revertint a nivell de ciutat de Barcelona, però no és el mateix a la resta de Catalunya. Clar. A veure, Consorci d'Educació, perdona, Consorci d'Educació amb Ajuntament i Departament, però bàsicament Consorci, aquí sí que hi ha una càrrega molt important de Consorci, que sí que garanteix és que tothom, encara que no tinguis l'ajut reconegut, tothom menja. Altra mirada és horari, secundària, que hi ha... Bueno, Barcelona. A Barcelona, que s'hauria de mirar. Però no només això, també és important el que s'està fent és tot el pacte contra la segregació i tota la gestió de la matrícula a la ciutat, perquè justament no passi, no, el que estàvem dient, de que hi poden acabar i que es concentren en barris o en llocs, tots els indicadors negatius. Parlem de la digitalització, parlem de que tot va molt ràpid i de que ara creixerem molt, la intel·ligència artificial, tot el que vulguis, però si tenim una part de la població que no té ni accés a tot això, ni els pares el tenen, ni la gent gran el té, i això sí que genera unes barreres molt difícils, és molt difícil demanar segons quina ajuda. Tot el tema de prestacions s'ha de repensar molt, ha de ser molt més flexible, molt més adaptat a la realitat de la persona, permetre entrar i sortir del mercat laboral perquè funciona d'aquesta manera. I també tenir en compte que molta gent treballa i segueix sent pobra. Amb la qual cosa, segurament cal una prestació complementària a la teva feina, i això però que siguis realment capaç de permetre que tu treballis i visquis dignament, amb el necessari pel nivell de vida on estàs desenvolupant-te. Això és una realitat com a societat que també ens hem de plantejar. Però això és un canvi de mentalitat que jo crec que bastant important. L'habitatge aquí... Vull dir, clar, al final la desproporció entre els salaris i l'habitatge, clar, i el manteniment de l'habitatge i l'habitatge en condicions. Cal una parada de ciutat i mirar a veure, ciutat i de país, què s'ha de fer amb les activitats de temps de lleure, però entendre que són bàsiques, perquè aquesta mainada no sempre poden estar amb les famílies, famílies de molta diversitat de composició, però que ni poden fer un acompanyament escolar, a vegades fins i tot hi ha barreres del propi llenguatge. Per tant, necessitem moltes més activitats de lleure de qualitat. Jo, perquè no vull tancar sense preguntar-vos per una qüestió que a mi em sembla molt clau, perquè parlem de les ajudes, evidentment, per poder tenir un habitatge, per poder omplir la cistella de compra, que els nanos puguin menjar, etcètera, etcètera. Però hi ha tot l'acompanyament que es diu psicosocial, és a dir, abans feies referència, no?, a la salut mental. Què passa en aquest terreny? Perquè sembla secundari, però també, deixem que ho digui així, ens hi va la vida també amb això, no només en podem menjar. Bueno, jo crec que la xarxa d'atenció a la salut mental, jo crec que no dona l'abast, la xarxa pública, jo crec que això ja s'està parlant des de tot arreu. I aleshores, clar, és important poder tenir complements, no? Poder activar complements que puguin donar aquest recolzament amb un treball sobre el benestar emocional, a través de les activitats fora de... Bueno, l'escola, entenc que també es treballa, però fora de l'escola, que és on treballem nosaltres, tot el treball molt, molt intensiu sobre benestar emocional i atents a les necessitats individuals per poder fer derivacions. Clar. En principi la xarxa pública, però si no tenim altres recursos que els hi podem oferir a través de la xarxa proinfància, per exemple. Però això és clau, perquè l'atenció és necessària de manera més o menys imminent, no? Dependrà del cas. Sí, quan un centre educatiu demana auxili, està passant alguna cosa, o la família detecta, val? I demanem, s'ha de córrer, s'ha de parar el món i s'ha de córrer algú extern al centre perquè la vida del centre pugui continuar.
Perquè el que tampoc podem caure és en dir, aparem al centre, no, la vida del centre, l'objectiu del centre, aprenentatges, que són les eines del futur que necessiten, han de continuar, però hem de tenir allà el peu del canó. Per això jo sóc molt fan de que hi hagin xarxes properes als centres educatius. Entenc que això vosaltres ho esteu veient, que es veu aquestes dificultats, no? Amb l'encariment del port de la vida, de la cistella de la compra, etcètera, etcètera, però en fi, us volia deixar això, que si volíeu dir alguna cosa, la paraula és vostra per tancar i dir el que considereu. Ara veig que tothom... Vinga, ràpid, mira, molt ràpid. La política social com a inversió, la infància com a prioritat des d'una mirada multidimensional, la importància de la xarxa, de la interacció entre els diversos agents, capilaritat de territori i reivindicació de l'acció social i, per tant, reconeixement als professionals de serveis socials i de les entitats que haurien de tenir la mateixa consideració des de la perspectiva dels drets i des de la perspectiva del desenvolupament de la seva feina. He dicho. Ho pots firmar, si vols dir, ho firmo i passo la paraula. No, jo penso que jo vull reivindicar molt el suport a les famílies. Jo crec que és important, evidentment, amb un context, amb un territori, amb el suport de l'escola, vull dir, però els nens volen la seva família. I els nens volen també seguir el seu barri, seguir la seva escola, no? I ho veiem amb moltes famílies que pel que sigui, per situacions, han de desplaçar-se i els nens segueixen doncs, volent estar a l'escola, però sobretot el que no volen és separar-se de la família. I jo crec que aquí s'ha de fer una feina molt més de promoció d'aquestes mares i aquests pares, no? Que d'alguna manera cada dia estan lluitant amb tot aquest berenjenal, no? de situacions molt greus i que a més han de portar endavant els seus crios, no? Per tant, jo crec que el suport a les famílies és una clau i hem de fer una mirada en positiu, de promoció i no de jutge. Crec que aquest seria el punt. Jo torno a demanar el màxima coordinació d'entorns de professionals, multiprofessionals, d'una sola mirada, en un entorn molt concret, no una gran ciutat, sinó per barris, per ciutats, bàsic, coordinats. Jo crec que amb això estaríem més que suficient i que tots aquells aplicatius que ens poden facilitar la vida, que realment se'ns el faciliten als ciutadans i a la gestió dels centres. I per últim, fer un canvi de llenguatge. Torno a dir, estem parlant d'entorns socioempobrits, no estem parlant d'infants empobrits. Marc Simón. Jo el que diria és que segurament com a societat el que hem de fer és lluitar contra la desigualtat. Les societats més desiguals sempre han acabat amb crisis i crisis molt fortes i estem en un moment de lluitar. Possiblement la clau és col·laborar, que és el que hem estat tots parlant, col·laborar fent xarxa entre les entitats, col·laborar amb les administracions, col·laborar també amb els que impulsem els projectes, no? I evitar que tot això vagi al final d'una manera desigual i amb moltes iniciatives sueltes que duren poc temps. Les que duren temps són les que provoquen canvis i les que provoquen que al final sigui cada persona la que tingui la clau del seu futur, no? Seria això. Doncs, Sònia Fuertes, Rosa Balaguer, Àngels Cadena, Marc Simón, els quatre, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí, al diari Ara. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Molt bé, gràcies.